I fins aquí l'informatiu Costa Brava d'avui, un informatiu que cada dia s'emet a les 8 del vespre, 10 i 12 de la nit i l'endemà a les 7 i 8 del matí. Però el proper cop amb mi assegut al sofà. I és que a partir de dilluns enceto un nou i il·lusionant repte professional. Després de jugar pràcticament tots els papers de l'AUCA en aquesta casa, toca un canvi d'aires, no sense un agraïment immens a qui em va donar l'oportunitat de fer televisió amb llibertat just sortir de la universitat. I m'he trobat tan bé que vaig venir a fer un simple reforç de 15 dies en campanya electoral i m'hi he acabat quedant gairebé 11 anys. Aquí he conegut grans professionals, bons companys i companyes i un munt de gent que m'han ajudat a fer la meva feina amb el màxim rigor i professionalitat, malgrat els errors i equivocacions que segur que he comès i que també ajuden a millorar. En Xavier Martí se'n va, però la televisió es queda. I és que els mitjans de comunicació de proximitat en català són un tresor que no podem deixar perdre'ns. Fan poble, creen comunitat, reforcen l'imaginari col·lectiu i expliquen amb totes les seves virtuts i defectes el que passa al costat de casa. Abans de mi han passat moltes cares i després també. A partir de dilluns, quan en Joan, la Tina, la Maria o la Laia diguin allò de «moltes gràcies per la vostra atenció» i a reveure, també tindran la meva com a espectador.